l'activitat concertista o d'interpretació, perquè fa una setmana ja van tindre una masterclass amb Dani Carbonell, professor de l'ESMUC. No sé si se m'entén, així se m'entendrà millor. I per tant, amb això és diguem una presentació del que és l'exemple de l'any de percussió del Conservatori Superior de València, Rodrigo. Acabem d'encetar en un pas doble, dolça memòria del mestre José Rafael Pascual de la Plana, i la intenció d'aquest concert no és només que vegeu el treball que fem nosaltres, sinó que també pugueu entendre que les dolçaines així no estem soles, tenim els alumnes de percussió que s'han matriculat en l'assignatura, i també tenim col·laboradors, alumnes del centre que estan estudiant direcció i que, entre altres coses, també es dediquen a la composició, i hem trobat oportú que aquesta primera ocasió el propi compositor i alumne del conservatori, Rubén Penedès, puga dirigir el seu pas doble, que va ser guardonat en el concurs que fa cosa d'un mes es va celebrar en Muro, en la Xafi. Així que amb tots vosaltres, al voltant de Sant Blai, la peça que dirigirà l'alumne de direcció Rubén Penedès. Moltes gràcies.
Molt bé, moltes gràcies Rubén per la teva desinteressada col·laboració, que de segur ha sigut enriquidora per a tu, però també per a nosaltres. Són aquestes coses les que tenim intenció de fomentar també en el conservatori, la interacció entre l'alumnat dels distints departaments. De fet, també ja tenim un encàrrec a alguns alumnes de composició del centre que faran alguna obra per a la propera audició, en la que anem a buscar altres vessants. Com sabeu, la família dels metalls també és prou comú en les colles de dolçaina i percussió, i els alumnes de metalls del centre també s'han matriculat en l'assignatura i el proper trimestre podrem gaudir d'altres tipus de formació en el petit ensemble i en ensemble gran en dolçaines i metalls. Fins i tot tenim matriculat un fagotista i un cantant, que en principi no sabíem quina feina anava a donar-los, però ja s'han trobat algun repertori i la peça de nova composició que farà l'alumne, de fet, portarà també veu de tenor. Bé, a continuació anem a fer una obra que és un poc desconeguda dins del món de la dolçaina. Són aquelles coses que es guarden en un calaix, no saps per què, i no es difonen. Es tracta d'Humanitat. Humanitat és una suite en 3 moviments que parla dels 3 moments que viu la humanitat: la creació, la vida i la mort, per acabar. Va ser una obra encarregada per l'Ajuntament de Dénia l'any 2009 en el Festival de Música del Castell, on es celebraven unes jornades al voltant de la música tradicional i sobretot de la dolçaina i el tabac. Malauradament ja no es fan, les coses que s'han dut per davant la crisi i no tornen després. I en aquell any, per condicions meteorològiques, el concert que havia de fer la colla invitada, la colla dels MSI, si no recordo mal, no es va celebrar. Després es va fer un lloc tancat en una altra data i no s'ha difós l'obra. Nosaltres consideràvem que així era un moment també molt interessant per a recuperar aquest repertori de nova creació i de difondre. Humanitat, de Josep Pastor.
vida, creació i mort. En paraules del compositor, la paraula humanitat m'agrada quan no es parla de l'espècie. Es parla de la qüestió espiritual. A continuació, també volíem destacar una coseta d'aquesta obra que era de les primeres obres on trobàvem un paper o la dolçaina solista, únicament per a ell. En aquest cas estava fent raro. Normalment les obres tenen 3 veus i dins van distribuir-se soles. Però aquesta no, aquesta tenia un paper que era dolçaina solista i la resta de la colla acompanya. És difícil destacar a un dolçainer solista acompanyat per un grup que té el mateix timbre, no? Però bueno, va ser de les primeres i després ja se n'han fet altres amb dolçaina acabat acompanyat de colla també. A continuació anem a fer una altra fantasia, en aquest cas de Juan Carlos Sempere, que s'anomena Impressions. També va ser una obra guardonada en el concurs de l'Artigar, en la 5a edició, si no recordo mal, i va ser també premiat pels propis músics com a l'Artigar ve als 25 anys en aquell moment. Aquesta obra ha estat també interpretada per la Coral i colles de Montnivell i considerant que era també molt interessant d'incloure aquesta primera programació. Impressions de Juan Carlos Sempere.
solista, però tenim a la profe de piano de Banxià. I aquestes coses pues, costa improvisar-les i hem deixat el que és l'audició a la meitat. Qual és la part grupal. Us volíem convidar a la resta d'activitats que tindrem. Allà per febrer tindrem altres audicions, febrer o març segurament, en les que veureu, com vos he dit abans, un altre tipus de formació, una docència solista, algun piano, alguna tuba, algun element de percussió, quintets, quartets i doncs, la formació sencera en metalls. Volem agrair-vos que a pesar de les hores estigueu així recordant el que és el tercer any d'encetar l'itinerari d'instruments de la música tradicional. Ja som, com vegeu, 12 alumnes, ha entrat enguany una altra professora i això va avant, a pesar de que sembla que a algunes persones no els interessa que això tira endavant, això tira endavant. I vosaltres que esteu ahí recolzant-ho també sé que teniu ganes que això tiri endavant. Jo voldria convidar als alumnes també a que es facin també com a primera generació del CETAP itinerari un poquet responsables de que això funciona, que no és cosa menor. Entrar a la música tradicional en un conservatori superior és un logro molt gran, dels quals també tenim responsables així entre nosaltres. Ahí està Jordi i està Xavier Richard, que van fer l'itinerari en el seu moment. I ens queda molt de camí, perquè això només ha fet que començar. Tot el que volem fer va més enllà de tocar l'instrument. Bé, molts dels que estan així ja toquen molt bé l'instrument, de fet. I si estan és perquè estimen la causa que és la música tradicional i el que comporta socialment en la societat valenciana. I d'ací van a poder eixir grans projectes, estic segur que els propis alumnes seran els primers protagonistes en poder fer una feina que els valore realment per al futur. Tocar bé no és allò que busquem únicament en un centre superior. Tocar bé es pot tocar bé sense vindre al conservatori. De fet, tenim grans figures fora del món de la música tradicional que han sigut destacats guitarristes, per posar un exemple, Paco Lucía, que no sabia ni llegir música. No és aquest el fi de que estiguem així i us agraïm que estigueu ahí fent força per això tira endavant. Anem a acabar en una obra també d'un nou compositor que és Saúl Gómez, s'anomena Esclafamuntanyes. Està basada en una rondalla d'Enric Valor i va ser un encàrrec que va fer la Colla de Castalla per a participar en un certamen. És l'obra obligada, si no recordo mal. Està estructurada en cinc moments, en 7 moments, que són cadascuna de les parts de la rondalla, i la veritat és que ha estat molta acceptació dins del món de les colles perquè és una obra molt completa i on aneu a poder observar grans moments emocionants. De nou, moltes gràcies i amb això ens despedim. Fins pronto.
Thank you.